Bora Bora, les 9:48 de la nit. Senyores i senyors, l'Hotel Bora Bora té l'honor de donar la benvinguda als guanyadors del Premi dels Èxits de la Ciència. Gaudeixin de la seva estada. Oh, mirin. Que bonics. No havia vist mai res igual. És una espècie nova. On sóc? Què passa? Qui sóc? Les gomes d'esborrar. Institut de Beverly Hills, les 10:35 del matí. Heu de venir tots ben guapos. Ai, no estic preparada pel dia de la foto. Digueu-m'ho a mi, encara no sé què m'he de posar. Què faig aquest any? Somric o faig cara d'interessant com sempre? Hola, simples perdedores! A mi em pentinaran Maurice Maurice, el millor estilista de tot el món. Només un mestre com ell pot fer justícia a la meva preciosa cavallera. Gràcies a Déu, Sam! M'has salvat la vida! T'he salvat els cabells, Mandy. Els meus cabells són la meva vida. T'estaré sempre agraïda. A partir d'ara tu i jo serem amigues. Aquesta nit et passaré a buscar per anar a la nova discoteca. Amiga meva? No, gràcies. No cal que me'n donis les gràcies. Quedem a les 8. També podríem anar a veure una pel·lícula o anar a prendre alguna cosa. Què et sembla, un cappuccino? Ara seria un bon moment perquè ens portessin a la bus. Sam? Sam? Bon dia, noies. Just en el moment oportú. Gràcies, Jerry. No suau, us he d'ensenyar una cosa. 10 dels científics més destacats del món eren a Bora Bora i allà els va passar una cosa molt estranya. A Bora Bora? I ara... Quines bestioles més maques! Quines bestioles més fastigoses! Sí, aquests bulbs tan macos i tan fastigosos van esborrar completament la memòria dels científics. La BUP vol que descobriu qui s'amaga al darrere de tot això i que li pareu els peus abans que es converteixi en un perill a nivell mundial. I ara mirem el material. Això és un camp, casc multiusos. Té tot el que necessiteu per mantenir-vos sota l'aigua. Que guai! En tenen cap de fúcsia? Botes equipades amb motor a reacció nuclear. Cinturons que contenen garfis de titani, un fusell submarí i mini-explosius. I el Malab 9000, maletí laboratori per fer anàlisis immediates. I un petit manual de biologia submarina. Haurem d'estudiar? Finalment, i també molt important, les supermotos s'activen amb la veu. Aquestes supermotos reconeixen les vostres veus. Ordres senzilles com anem, més de pressa, etc. Vosaltres dieu a la moto el que ha de fer i ella ho fa. Us en faré una demostració. En marxa! Són molt sensitives. Ostres! Bé, no hi ha temps per perdre, heu de marxar immediatament. No me'n puc anar. Per què? M'he deixat les ulleres de sol noves a casa. Clover, sisplau! No devíeu pensar que me n'aniria a una illa tropical sense les ulleres de sol, oi que no? Va, Clover! Preparada per triomfar aquesta nit? Mandy, no puc venir. He d'anar a veure una tia meva que s'ha posat malalta. Odio les ties. Però no hi fa res, vindré amb tu. Un parent teu és com si fos un parent meu. No, gràcies. És que té, no ho sé, una malaltia molt rara i molt contagiosa. No vull que l'agafis.
He de marxar. Oh! Vora, vora, les 2 del migdia. Doncs aquí mateix és on hi va haver l'atac. Treballar fent veure que som turistes és una passada. Ei, noia, se suposa que som aquí per investigar. I qui ho diu, que no pots prendre el sol i investigar alhora? Baba de bulbs? No! És una prova. Aquests bulbs no són orgànics. Estan fets per l'home. És molt estrany, però són sintètics. Ho enviarem a la BUP perquè ho analitzin. Ara anem a veure els científics. Qui sóc jo? Qui sóc jo? On sóc? Oh! Mare? Hola, em dic Clover. Aquest curs faig biologia. Quan tornis a tenir memòria, m'ajudaràs a preparar els parcials? Què vol dir, biologia? Senyor Hannigan, només li diré una vegada. Demà al matí, a primera hora, haurà de baixar 1.000 milions de dòlars a la cova de la mort negra. Si no ho fa, li prometo que s'empanarà. És la cosa més horrible que m'hagi pogut imaginar. Ei, Sam! Hola! No, això és la cosa més horrible que t'hagis pogut imaginar. És increïble! Quina sorpresa! He vingut a prendre el sol una mica per la foto de l'institut. Sembla un fantasma. I aquesta és la meva platja preferida per prendre el sol. Com està la tia malalta? De qui parles? Sí, ja està millor. Que bé! Quina sort! Així no l'haurem d'anar a veure. Podem quedar per sortir i parlar, perquè per això hi són les amigues, oi? Però, per cert, què hi fas aquí, Sam? Bé, els de l'hotel ens han contractat per fer classes de ball. Ostres, quin pal! Us asseguro que no havia vist mai res tan avorrit. La Mandy ha de dormir per estar guapa. Bona nit, Sam. Podríem quedar demà al matí, anirem a comprar i perd de vista aquestes perdedores. Adéu! Serà millor que et desfacis de la teva amiga. No és amiga meva. Saps què? Hi ha un ball a l'institut i... Clover, anem! Cova de la mort negra, a les 6 de la matinada. Molt bé, ens esperarem aquí amb els diners fins que vingui algú. D'acord, aviseu-me quan arribin els dolents. Els dolents ja són aquí? Què? Oh, només són 2. Sembla que serà fàcil. Sí, massa fàcil. Ai, això no és gens bo per la pell. Anem, els hem d'atrapar! En marxa! En marxa! Sí! Vull dir, en marxa! Uau! No els agafarem mai! Accelerem, preparades? 1, 2, 3! Mira la pressa! Velocitat supersònica!
Ostres! Espereu-me! És allà! Ei! S'ha acabat la persecució, col·lega! Jo no n'estaria tan segur. Sam! Sam! Estàs bé? Sam, t'he estat buscant per tot arreu. Mira quin vestit més maco que m'he comprat. No et sembla que estaré guapíssima? Qui ets tu? Ostres! L'ha atacat un bulb! Què és un bulb? Però què passa aquí? Estem jugant a un joc. Sí, es diu Qui ets tu? Qui sou vosaltres? La Sam ho fa molt bé. Jo també hi vull jugar. Sí, esclar. I podràs jugar en la pròxima partida, però necessitaràs una moto aquàtica. Sí, la segona juga amb motos aquàtiques. Ves a llogar-ne una i espera'ns al port esportiu. Una moto aquàtica? En marxa! Adéu! En marxa! Jerry, a la Sam l'ha atacat un bulb i ha perdut la memòria. No la perdeu de vista, amb vosaltres estarà segura. Hi ha novetats, hem analitzat els residus i els resultats ens han portat fins a un home que es diu Lester Crowley. Un porter, eh? Exacte, era el porter de l'Institut de Biologia Marina de Brooks. Volia ser biòleg marí, sembla que va fer alguns experiments. A les nits treballava secretament amb animals marins per trobar un remei per la pèrdua de memòria. Una nit el van descobrir i el van acomiadar i detenir. Però es va escapar amb tot de material robat valorat en molts milions de dòlars. L'heu de trobar i de pressa. Bona sort. Volia ser biòleg marí, eh? Em sembla que ja sé per on hem de començar. M'agradaria que algú m'expliqués què està passant. Molt bé, tu et dius Sam. Sam? Sóc un home? No, ets una noia. Activeu els cascos! Cap avall! Estàs segura que això serveix per amarar? Esclar que sí! Ah! Oceà Pacífic, la 1:13 del migdia. Institut de Recerca Subaquàtica Lester Crowley. Crec que és aquí. Com hi entrarem? Discret no, efectiu sí. Ei! I jo què he de fer? Me'n puc anar a casa, sisplau? Sigui on sigui casa meva, això no és gens divertit. L'home que busquem. Ara durem a terme la fase final. Deixaré caure la meva venjança sobre el món i després tot serà un caos. Tindré totes les memòries del món a les meves mans. Hauríem de sortir d'aquí, demanar reforços i després... Eh? Vostè, el de la bata blanca, que sap qui sóc jo. Agafeu-les! Què fet res mal fet, potser? Semblen unes jovenetes molt intel·ligents. Suposo que els agradarà veure una demostració del procés d'incubació dels meus bulbs. Observin. Després de la incubació, busquen el cervell humà més pròxim i xuclen la memòria. Jo he de marxar, però espero que s'ho passin bé amb la demostració. Què és això, una iniciació o una societat secreta o alguna cosa així?
juguem a qui ets tu? Vaja, quin joc més complicat! Perdoneu, però em sembla que aquest joc se'ns escapa de la mà. I la Mandy? No et preocupis per ella. Ella vaja estar segura i el que és més important, ara pararà de seguir-nos. Nova York, les 8:20 del vespre. A punt per les maniobres d'aproximació a Nova York. Aquí hi hauria d'haver un munt de guàrdies. Oh! Ho veieu? Molt bé, ja està. Oh, no em trobo gaire bé. Però què hi fa vostè aquí, Mica té una d'aquelles bossetes. Estic a punt de vomitar. Molt bé, Crowley, s'ha acabat. Vinga, faci mitja volta. Molt bé, vull que ja em digueu exactament què està passant. Som-hi, hem de destruir tots aquests bulbs. Si bloquegem la màquina ho podrem fer. No, arribo a l'interruptor. Necessito alguna cosa llarga. Ai, els meus cabells! Sam, ajuda'm! Explotarà! Perdoneu, espies. Ja sé que esteu molt ocupades lligant el dolent i tot això, però em podeu dir qui està pilotant la nau en aquests moments, noies? Ei, millor Escolta, t'he salvat, però no vull que siguis la meva millor amiga, entesos? Oh. Molt bé, Crowley, hem de fer que la Sam recuperi la memòria. On és aquella cosa on guarda les memòries? Sam, ja saps qui ets? Sí, sóc la Sam i nosaltres som unes espies de l'Organització Mundial per la Protecció dels Humans. Feu cara de cansades. Sí, és que ha estat un dia bastant llarg. Hem descobert qui hi havia al darrere de tot això. La BUP ha descobert res sobre els residus? Hola, Mandy. Què hi fa aquesta aquí? Oh, Déu! Déu meu, sou espies! Em moro de ganes d'explicar-ho a tot l'institut! Noies, tenim un problema. A mi em sembla que no. Institut de Beverly Hills, les 11:10 del matí. Sort que vam poder esborrar una part de la memòria de la Mandy que no recorda que som, ja sabeu què. Sí, genial, tornar a tenir la mateixa Mandy de sempre. Escolteu, noies, no sé per què us molesteu a fer-vos la foto. Mai no sereu tan maques com jo. Se'n veuen bé, les dents perfectes? Ei, cervell de mico, la perfecció la tens aquí. Enfoca'm a mi. Sabia que havia de portar el meu propi fotògraf.